Doncs, efectivament, ara a continuació, Carme Vidal-Estruel i Rosa González Graell ens parlaran sobre la intervenció de les referències de gènere des de la perspectiva de gènere. Bueno, és molt difícil resumir l'extens currículum d'ambdues ponents, però bueno, fem una pinzellada. Rosa González Graell ha format part de la cooperativa Tamaia Viure Sense Violència des de l'any 2012 fins a la seva dissolució l'any passat i la seva trajectòria professional ha estat vinculada a l'acompanyament terapèutic de les dones i a partir d'una formació inicial orientada a l'àmbit de l'educació ha continuat en permanent procés d'aprenentatge. Així és màster en Estudis de Llibertat Femenina del grup de recerca Duoda de la Universitat de Barcelona i té formació en intervenció psicoterapèutica per la UNED i té titulació com a experta en teràpia de dol. Per la seva banda, Carme Vidal-Estruel també va formar part de la cooperativa Tamaia fins al 2020 i la seva trajectòria professional s'inscriu des de fa 17 anys entorn a la erradicació de la violència masclista, el disseny de polítiques públiques des de la perspectiva de gènere i l'acompanyament a equips professionals en l'adquisició d'aquestes competències. Pràctica que ha fet en diferents espais com l'Ajuntament de Barcelona o l'Institut Català de les Dones, entre altres. També és docent de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i acompanya equips diversos en la pràctica professional responsable en l'abordatge de la violència masclista des de la pròpia cura. Actualment, ambdues, Rosa i Carme, participen en la supervisió dels equips professionals dels CIATS en l'abordatge de la violència masclista i conjuntament han elaborat les propostes de continguts i dinamitzat les trobades de la xarxa internacional feminista Anahuanti. També han realitzat formacions especialitzades a docents i professionals en l'atenció a dones, així com estudis i propostes de formació específica en atenció telefònica a les dones en situació de violència masclista i o sexual. Bueno, jo afegeixo encara que som molt coneixedores de l'àmbit penitenciari en el que han treballat donant suport a aquesta COP al llarg de la seva trajectòria i equips professionals de centres penitenciaris amb població femenina. És tot un plaer que estigueu aquí i endavant. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies, Elena, Anna, el director general, que en la seva intervenció semblarà que haguéssim tingut una reunió per a preparar la conferència perquè està molt connectada en aquesta introducció que ens ha fet el director general. I avui nosaltres normalment no llegim, sinó que tenim intervencions molt interactives, no? I ens posem molt en joc des d'aquí. Però avui, com només teníem 40 minuts i volíem reservar una petita part per a que poguéssiu fer preguntes i el temps era com un context de dificultat i no volíem deixar de dir el que volíem dir, doncs avui ens ho hem escrit. Per tant, intentarem fer una lectura una mica dinàmica, però doncs, portem una conferència que porta per títol, no? Des d'aquesta anàlisi de la perspectiva de gènere, la clandestinitat, un lloc de pràctica professional. I llavors anirem generant, desenvoluparem esta idea com a lloc de referència i de marc per a poder pensar també la pràctica des d'un altre lloc on allò que de vegades és vist o viscut com una ombra pugui esdevenir un lloc de llum. No sé si on sortirem, però és la voluntat. Saludar a totes les persones que esteu aquí avui i que quan us miro i veig la pantalleta m'agafa ganes de saludar-vos perquè bueno, hi ha moltes de valtres i molts de valtres en qui ja compartim una trajectòria important i és una il·lusió gran tornar-vos a trobar. Comencem, sí? Si hi ha qualsevol tema o alguna cosa, me feu una mà i aturo, però en principi llegirem la conferència i deixarem espai després per a poder fer intercanvis, sí? Comencem. Quins nervis. L'existència clandestina ha estat, al llarg de la història, una estratègia imprescindible de la dissidència de gènere. Una estratègia que ha estat molt lligada a la necessitat d'evitar la sanció social i a l'aprenentatge de la condició amfíbia com a eina per a sobreviure. La condició amfíbia és una habilitat que radica en aprendre a reconèixer els indicadors d'hostilitat de cada context
per a poder decidir si ens mostrem públicament, conscients que aquest acte de llibertat de mostrar-nos públicament pot comportar conseqüències severes i repressives i fins i tot pot comportar l'assassinat. Totes i tots recordem l'assassinat del Samuel aquest any i totes i tots sabem que esta és una realitat encara present al nostre context social. Una realitat que té un impacte exponencial. Una realitat que alliçona a les dones i als homes que tenen el desig polític de mostrar-se lliures i compartir, sense cap tipus de limitació, les seues pràctiques de desobediència als mandats de gènere patriarcal. Malauradament, la sanció social a la dissidència de gènere circula i s'imposa a través de les violències masclistes, que s'expressen des de l'ordre simbòlic i a través de les diferents estructures del sistema s'articulen mitjançant les accions de violència directa en la materialització de l'agressió. Les violències masclistes tenen l'objectiu d'alliçonar homes i dones en el compliment dels mandats de gènere patriarcal i castigar de manera exemplar les existències dissidents. L'objectiu de la sessió d'avui és obrir l'espai de reflexió i atrevim-nos, entre totes i tots, a imaginar la figura del referent, de la referent de gènere als centres penitenciaris dins d'un context d'interacció relacional no jeràrquica i des d'un enfocament metodològic que reconegui aquelles pràctiques que transformen veritablement els sistemes de creences patriarcals, però que són pràctiques que justament per la seva condició insurreccional al sistema hegemònic de creences, moltes vegades no tenen ni el lloc ni el nom i, en conseqüència, són més difícils d'ésser reconegudes i transferides. Avui mos proposem, tots proposem, pensar la pròpia pràctica professional a través de la consideració, de la incorporació, de la reflexió al voltant del concepte de clandestinitat. Un concepte que és una aposta metodològica per ressignificar les formes de reconeixement i validació professional i per situar-nos en un moviment d'apropiació del nostre rol com a referents de gènere als centres penitenciaris. I ho farem com sempre ho fem la Rosa i jo, des del model ecològic. Una eina d'anàlisi que permet una aproximació a tres nivells. El simbòlic, a través de l'apropament als sistemes de creences que operen en la codificació i la interpretació de la realitat que habitem i que construeixen els paradigmes possibles de lectura d'allò que som i d'allò que vivim, des de l'estructural, que ens travessa en tant que és una arquitectura que diluïx el trànsit dels sistemes de creences hegemònics, operatius i funcionals des d'una posició no explícita i que, per tant, planteja un nus de complexitat respecte del treball de desarticulació i respecte de les dinàmiques de canvi, i des del personal, com a lloc en què aquests sistemes de creences tenen impacte i afectació, i també com a lloc des del qual podem operar el moviment de resistència i de transformació. Si fem una primera aproximació al concepte de clandestinitat, no? El diccionari ens informa que quelcom clandestí és allò que fa, és allò que es fa d'una manera oculta i que aquesta ocultació rau en la voluntat d'amagar-se de la llei. El diccionari ens parla també de la condició d'il·lícit i d'una actuació que es vol mantenir en secret. Els referents de gènere, però, no operem en contra de la llei. Al contrari, la llei ens empara. Però poder sí que
en la nostra pràctica professional quotidiana sí tenim una necessitat que és no ser descoberta, no ser descobertes o descoberts pel patriarcat. L'ocultació és el posicionament estratègic de qui se sap en risc de ser reconeguda en una acció compromesa. Una acció que és compromesa justament perquè no disposa d'aprovació per part del sistema. Però la pregunta és, qui és qui delimita aquesta aprovació en el marc de la pràctica professional dels referents de gènere? Qui és qui fa la funció de vigilància del patriarcat i observa el compliment de totes les seves normes en relació amb el gènere? I com és, de quina manera s'expressa la sanció envers aquesta funció professional? Quines idees l'alimenten? Els sentinelles del patriarcat operen anònims. Alguns, fins i tot, operen camuflats. I és que les funcions de la seva vigilància s'inscriuen i es vertebren íntimament a través de les idees que guien i justifiquen la violència masclista, les violències masclistes, com a instrument necessari per mantenir els mandats de gènere patriarcal. I aquesta invisibilitat dels sentinelles del patriarcat és la que exposa als referents de gènere i ens situa moltes vegades en una posició de risc, perquè des d'aquestes creences es motiva l'agressió envers aquelles i aquells que treballem per soscavar el patriarcat com a sistema de creences hegemònics. La visibilitat és un gabinet de doble tall. La requerim, la necessitem per poder ser reconegudes professionalment, atès que habitem un sistema que vincula l'èxit professional a les estratègies d'exposició i publicitació. Si no sales en les redes, oi, no eres nadie. Hem de mostrar-nos permanentment i hem de justificar-nos en l'habilitació de les nostres funcions davant del sistema. I, al mateix temps, aquesta exposició ens roba les hores i ens desenfoca d'aquelles pràctiques que són transformadores perquè motiven el desplaçament. Deixar de creure al patriarcat en la imposició dels seus mandats de gènere i acompanyar aquest procés, no?, en altres companyes i en altres companys. Desafiar-li al patriarcat la posició hegemònica, aconseguir que el seu sistema de creences esdevingui no només caduc, sinó inviable en el treball de significar el present que habitem i el futur que projectem, és un treball que no atorga reconeixement professional, ben al contrari, ens senyala. I això és bo de saber. No? Com m'ho senyala? Quines són les frases? Ja està aquí la pesada o ja ha arribat lo pesat? Tot ho exageres? No saps encaixar una broma? Això és la teua opinió? Sí? Fixeu-vos, no? De quina manera, no? I des de quins sistemes de creences som deshabilitats professionalment o qüestionats professionalment. Quines són les idees que s'articulen al voltant d'aquesta tasca? I des d'on s'articulen aquestes idees? I com ens afecten en la nostra pràctica professional? No us passa que a vegades voldríeu ser invisibles? Jo a vegades sí. Però la proposta no és la invisibilitat, sinó la clandestinitat com a estratègia per poder traçar una pràctica professional que construeixi el canvi sense aixecar sospites i sense ser motivadora de correcció, sanció i agressió. Hi ha un poema de la Mari Jordà que diu: "Primer la formiga va dir, treu-me de sobre aquesta pota enorme." L'elefant dormia i ella va fer un túnel. Aquí va començar la més increïble cultura subterrània. El gènere és la construcció social del sexe. El gènere és la conformació d'una lectura binària de la sexualitat humana que fixa una jerarquia de poder entre homes i dones, atès que parteix de la premissa inamovible de la superioritat masculina i sanciona l'expressió de la diversitat a partir de la consolidació de la heterosexualitat obligatòria i de la identitat de gènere cisnormativa. Dit d'esta manera, sembla molt lluny, però el gènere és l'ecosistema que respirem
de manera quotidiana i que fa que signifiquéssim i llegiguéssim no només qui som, sinó qui són els altres. Per tant, el gènere és una matriu de significació imprescindible. I aquí hi ha feina. I ara la Rosa segueix. El patriarcat parteix d'aquesta premissa inamovible que situava la Carme, que és la superioritat masculina. I per construir aquesta jerarquia fictícia i dotar-la de contingut i significat, realitza un primer moviment, és el sexisme. El sexisme és el marc que el patriarcat defineix per la construcció de les relacions humanes i que en la seva essència privilegia o discrimina en relació al sexe amb el que neix cada ésser humà. En funció del sexe amb el que naixem, formem part d'un grup o d'un altre. Per tant, allò que marcarà la nostra condició i la nostra situació social serà el sexe amb el que naixem. El gènere és aleshores l'instrument imprescindible del sexisme, del sistema patriarcal, per articular les estratègies per construir i mantenir la diferència i la jerarquia entre els homes i les dones, així com la de la negació a la pluralitat humana en relació a la identitat i l'orientació sexual. El gènere és el conjunt de característiques d'origen cultural relatives a patrons de comportament i d'identitat, sobre la base de les quals s'estableix socialment la distinció entre homes i dones. Després, allò que anomenem el dispositiu de socialització diferencial de gènere defineix el conjunt de normes, preceptes, rols i estereotips que construeixen els models socials de la feminitat i de la masculinitat normatives. Així, amb aquesta essència cultural, construïm la societat, les seves estructures, els serveis, les institucions socials, el marc relacional, etc. Per tant, amb aquesta base cultural patriarcal ens socialitzem. En una societat patriarcal com la nostra, aprenem des de i dins d'aquests imaginaris i configurem la nostra subjectivitat, tant la singular com la col·lectiva, amb aquests principis i valors. El patriarcat està, doncs, en nosaltres i per això totes i tots nosaltres actuem d'inici com agents de perpetuació del patriarcat. La integració dels mandats de gènere des que som criatures ens col·loca per defecte dins la cadena de transmissió del sistema de creences patriarcal. L'aprenentatge que fem, en primer lloc, és d'obediència a la seva proposta. Obediència que s'inscriu des del desig de ser acceptades i acceptats i evitar l'assenyalament i la sanció social a la dissidència que el gènere ens proposa. Deia la Carme en començar que la perspectiva ecològica ens permet analitzar les dimensions simbòlica, l'estructural i la personal. Tal com ella situava, en la dimensió estructural hi trobem aquell espai en el que hi ha les estructures socials i és la que s'ocupa de traspassar els principis patriarcals a les vides singulars i espais relacionals de cadascuna i cadascun de nosaltres a través de l'educació, de la sanitat, del sistema judicial, dels serveis socials, dels mitjans de comunicació, els esports, els teatres, els cinemes, les xarxes socials. Ara mateix, en aquesta jornada d'avui, les persones singulars que som aquí, som i fem estructura. I és en aquest espai estructural on es situa la figura de les persones referents de gènere dels centres penitenciaris de Catalunya. En aquest punt es fa necessari aturar-se i imaginar com el sistema de creences que impregna la culturització de les societats patriarcals com la nostra es veu compromès davant d'una figura que neix en el si de la pròpia estructura com a revolució del mateix sistema que la crea. Des de la proposta d'obertura a la reflexió sobre aquesta figura des de la que encarem la xerrada d'avui, preguntar-nos on és el patriarcat en aquest moviment ens orienta i ens dota d'eines per analitzar i per identificar quina mesura de realitat efectiva pot tenir aquesta figura transgressora. I així, el primer que ens hem de preguntar és quina estratègia patriarcal hi ha al darrere de la creació d'aquesta figura de referent de gènere? I l'altra pregunta, on és el patriarcat en la figura dels i de les referents de gènere? A través del treball i compromís de moltes dones i amb les aportacions dels feminismes, el patriarcat ha estat desemmascarat.
per sobreviure, ha hagut d'acceptar alguns moviments de les seves estructures per preservar-se d'un trencament i garantir la seva perpetuació. En aquest sentit, genera recursos que aparenten ser convidats a transformar el sistema. Trobem marc legislatiu d'igualtat, marc legislatiu d'abordatge i erradicació de la violència masclista, d'abordatge i erradicació de la LGTBIQ-fòbia, i a partir de les quals es creen o s'ha acceptat la creació de figures i rols professionals per visibilitzar aquesta proposta de transformació. Entre elles està la figura de les referents i dels referents de gènere dels centres penitenciaris. Ens atrevim a situar que l'estratègia patriarcal principal en la formalització d'aquesta figura ha estat desarticular el moviment clandestí iniciat per moltes dones i alguns homes que dins del sistema penitenciari van veure la necessitat d'abordar el sexisme dins d'aquest àmbit. I van treballar i es van exposar per construir espais formals i reconeguts pel seu abordatge i la seva transformació. El seu posicionament va ser tan important i valuós que el sistema va necessitar activar-se per controlar-ne l'efecte transformador. I així, per aconseguir-ho, va formalitzar la figura i amb aquesta estratègia la va acotar. Quan a través de la guia de referents de gènere publicada analitzem l'assignació del càrrec, els recursos proveïts, els límits professionals, la posició jeràrquica, la capacitat d'actuació, el prestigi professional, les expectatives sobre la funció i la dimensió executiva, entre d'altres, tenim eines per identificar on és el patriarcat en aquesta figura. Segons detalla la guia publicada al febrer d'aquest any 2021, el paper i l'àmbit d'actuació de la figura de referent de gènere dels centres penitenciaris és la de l'agent que vetlla i impulsa l'aplicació de la perspectiva de gènere, tant en la tasca rehabilitadora desenvolupada amb les persones privades de llibertat com en la mateixa organització penitenciària. En la mateixa guia es recull la definició de gènere, de perspectiva de gènere, que segons la llei 17/2015 del 21 de juliol d'igualtat efectiva de dones i homes és la perspectiva de gènere, la presa en consideració de les diferències entre dones i homes en un àmbit o una activitat per a l'anàlisi, la planificació, el disseny i l'execució de polítiques, tenint en compte la manera en què les diverses actuacions, situacions i necessitats afecten les dones. La perspectiva de gènere permet visualitzar dones i homes en llur dimensió biològica, psicològica, històrica, social i cultural. I també permet de trobar línies de reflexió i d'actuació per erradicar les desigualtats. Aquesta és la definició de la perspectiva de gènere, sí? I aquesta definició ens parla d'identificació, ens parla de planificació, ens parla de definició i ens parla d'execució. La seva aplicació en els centres penitenciaris és una tasca important, imprescindible i ingent, que dota de contingut i de significat el rol professional de les persones referents de gènere. Però verbs com proposar, promoure, suggerir, repensar, vehicular, detectar, empoderar, coordinar, impulsar, conèixer, afavorir, fomentar, donar a conèixer, fer visible, informar, entre d'altres, quina de les dimensions de la implementació de la perspectiva de gènere aterren? I en un altre sentit, en el marc de la seva jornada laboral, de quina delimitació temporal disposen per dur endavant les seves tasques? Quins recursos disposen? I molt transcendent, quina autoritat poden exercir des del nivell jeràrquic que ostenta? Transformar la cultura que subjau en la conformació estructural i relacional d'un centre penitenciari requereix poder intervenir de forma transversal sobre tots els nivells jeràrquics. Tenen reconeixement d'autoritat per fer-ho? Així, amb aquesta anàlisi, identifiquem la desalineació entre l'encàrrec i els recursos i el reconeixement per desenvolupar-lo. I en aquesta desalineació trobem on és el patriarcat en la definició de la figura de referent de gènere. I des d'aquest punt passem a la tercera dimensió de l'anàlisi, la dimensió d'allò personal, relacional, convivencial. Sí? En el marc d'aquesta xerrada,
La dimensió personal la situarem en l'afectació en la identitat professional i en la salut laboral de les persones que l'han de desenvolupar. La desalineació entre l'encàrrec i els recursos per desenvolupar-lo tenen una empremta negativa en la pròpia percepció professional i en la vivència de la tasca laboral. L'exercici eficaç i saludable del rol professional de referent de gènere requereix de claredat i, en aquest sentit, per obrir-nos a l'anàlisi del rol que representem com a referents de gènere, ens podem preguntar, ens podem fer diverses preguntes. I una seria, quina expectativa social, cultural hi ha en relació al meu rol? Aquí entraríem en el que és l'àmbit simbòlic, no? Quines creences hi ha en relació a l'expectativa, a darrere de l'expectativa del meu rol? Més enllà del sistema penitenciari, quines expectatives hi ha sobre el rol de les persones referents de gènere? Una altra pregunta que ens hem de fer. Quina expectativa té el centre penitenciari en el que treballo i el sistema penitenciari de mi en relació al meu rol? I aquí estem mirant, no, l'estructura del propi centre penitenciari, l'estructura de la institució i del sistema penitenciari, la comunitat de pràctica de referents de gènere, totes les estructures que tenen a veure en el lloc en el que estem nosaltres treballant. I a més, aquí entra també a mirar quina expectativa tenen les persones que estan en el meu àmbit laboral del meu rol de referent de gènere, no? Companyes i companys, caps, col·legues, quina expectativa tenen del meu rol com a referent de gènere? I les persones privades de llibertat, quines expectatives tenen en relació al meu rol? Una tercera pregunta imprescindible és: quines habilitats, actituds i sabers disposo per poder desenvolupar el meu rol? Aquí entrem en els recursos propis necessaris, no? Tinc formació, tinc capacitació, tinc actitud. L'altra pregunta seria: quins recursos tinc disponibles per poder desenvolupar el meu rol? El meu centre penitenciari i el sistema penitenciari, de quins recursos em nodreixen? En el meu espai directe de relació laboral, en el meu centre de treball, quins són els processos organitzatius, quins materials, quins espais de cura, recursos humans, horaris, xarxa, espais de reconeixement em facilita? I una altra pregunta imprescindible. Quina expectativa tinc jo en relació al meu rol professional? Aquesta és una pregunta que és d'àmbit personal, a la qual podem preguntar-nos, no? Vull ser agent de transformació per a la desarticulació dels mandats de gènere que impacten en el centre penitenciari? Em centro en la capacitació adequada? Em genera felicitat professional formar part d'aquest procés de transformació? M'esperonen creences morals o socials? Em sento professionalment reconeguda i recolzada? Conec les meves responsabilitats i els meus límits? I així, l'equilibri entre les diferents expectatives de rol, l'assoliment de les capacitats per desenvolupar les tasques i responsabilitats adscrites i l'accés als recursos per fer-ho, són les condicions necessàries per, d'una banda, abordar la tasca, que és una tasca complexa, i per l'altra, conservar la salut laboral i per construir i sostenir una identitat professional satisfactòria. Una definició de la identitat professional diu que és el sentit subjectiu de com es defineix un o una mateixa en l'àmbit laboral, així com també la manera com els i les altres el defineixen a través de les interaccions. Reflecteix el resultat en un moment donat del mutu reconeixement entre cadascú de nosaltres i el nostre entorn social, que pot validar, infravalorar o negar les expressions de la seva identitat professional. Si seguim en l'atenció centrada en que formem part d'un context cultural i d'una estructura del sistema patriarcal, quins desequilibris entre les expectatives del rol, l'accés als recursos per desenvolupar-lo i l'assoliment de les capacitats per desenvolupar les tasques adscrites al rol de referent de gènere podem trobar? Quines vivències de dificultat podem intuir en l'exercici del rol professional? Vivències d'incomoditat, de solitud, d'incompetència, de desprestigi, d'impotència, que situava abans l'Helena, vivències de confusió, fins i tot vivències de dol professional,
El dol professional és una pèrdua simbòlica. I en funció de la transcendència i significació que pot tenir per cadascú aquesta pèrdua, s'activa o no el procés de dol. L'especialista Fina Sanz identifica en totes les experiències de dol quatre elements subjectius que es repeteixen amb diverses formes d'expressió. Una són les expectatives, i aquí hi ha les nostres expectatives del rol de referents de gènere. La frustració, quan no es poden complir les expectatives, que hi ha quelcom o algú que no permet el seu compliment. La impotència, quan no podem fer res per modificar la situació frustrant, o les actituds i comportaments que desitjaríem que poguessin canviar. I la quarta, el quart element subjectiu són... Begoña, bueno. Si voleu, faig un resum de lo que s'ha dit al final. Sí? Sí, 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 Begoña, endavant. I si Carme i Rosa volen comentar alguna cosa, també li donem espai per fer-ho. Us sembla? Perfecte. Bueno, el David Ballesters parla de dades que han dit... A veure, un altre s'us ha perdut. No, no, no. No sé. Carme, és que se us talla... Bueno, se talla la vostra conversa. Ara faré el resum aquest i després pues, ja direu... El David Ballesters parla de les dades clandestines i que, bueno, una que diu que no és clandestina és que aquest cicle no, poc més d'un 25% són noves, no? Dada per a una, no és una dada per a reflexionar. El Josep Maria Roma demana si es pot enviar la conferència perquè la trobem molt interessant i, no, i així pot tenir temps per llegir-la i reflexionar-hi. La Maica es pregunta si realment són agents de canvi. Fa el comentari que a interior pràcticament ni ens coneixen i pregunta que no som els tres grups de treball dels que es parlen. El Joan Casallona, que treballa a un jutjat, diu que al seu jutjat falten molts mitjans per evitar que les víctimes es creuen amb els agressors i que tampoc tenen professional d'atenció a les víctimes cada dia, que s'ha de demanar, i els tenen totalment prohibit interferir en aquesta tasca. Lorena i Montse, referents de gènere de CP Briançú, diuen que és difícil compaginar, bueno, compaginar que s'entengui al centre el temps que necessiten de dedicació per fer aquesta tasca de referents de gènere. La Sílvia Serra parla del Consell per a la Igualtat al Servei d'Interior de Presons i diu que està d'acord amb el que ha dit la Rosa i que la força d'aquest grup, d'aquest Consell, està en la cohesió, el treball compartit, solidari i horitzontal de les persones que les formen. Fa menció també a que moltes vegades han dedicat temps personal per fer la seva tasca i bueno, que cal donar visibilitat i prestigiar la figura de referent de gènere. I Isabel, de referent de gènere, diu que al final són formiguetes fent petits gestos per canviar aquestes creences masclistes. I jo crec que fins aquí el que jo he pogut recopilar. Gràcies, Begoña. Gràcies. No sé si mos dona temps a recollir alguna qüestió de totes les que ha anat exposant. La Rosa i jo les estem llegint al xat. La veritat és que bueno, sentim que sí que no, la conferència ha mobilitzat una mica no, tot el tema de poder connectar i reconnectar algunes qüestions que són importants. I no sé si algú vol fer alguna pregunta o alguna intervenció més en pregunta i si no... A la Rosa i a mi ens agradaria primer agrair la participació al xat perquè veiem que la participació està col·locada des d'un lloc de molt coratge, no sé com diuen, no? de molt coratge de connexió amb la veritat, no? És a dir, que hi ha una pràctica o hi ha una reflexió de la pràctica professional que està molt connectada en poder superar les polítiques públiques més
escaparatistes o publicistes per a poder, no, generar dinàmiques que siguin veritablement transformadores i de canvi, no? I per tant, això llegint, no, i la Begoña que ha comentat, no, totes les aportacions que heu fet al xat, se visibilitza, no? I llavors, des d'aquí, no sé si algú més vol fer alguna pregunta o vol fer alguna consideració. Jo crec que ha estat tan densa i tan intensa la vostra intervenció que tots necessitem una miqueta d'espai també per pair-lo, saps? I hi havia alguna intervenció que demanava a veure si era possible tenir per escrit la vostra presentació. No sé si això serà possible, si sí. Llavors, en aquest cas, si voleu, m'ho podeu enviar a mi o envieu a la Sandy Sier i ella faria la difusió. Vale. D'acord. Sí, sí, no, això sí, us ho podem enviar. L'avantatge d'avui, que era com des d'aquí, és que quede la cosa escrita i es pot compartir des d'aquí. Sí, no hi ha cap problema. Però hi havia... Bueno, sí, la intensitat demana digestió i moltes vegades la digestió demana temps, vull dir que cap problema. I sí, no es tracta tant, no, d'instal·lar-nos en la queixa, sinó de poder reconèixer totes aquelles dimensions de la nostra pràctica de transformació que són dimensions clandestines. Què tens aquí a un? No sé, espérate, ja... Bueno, això és l'efecte d'estar connectades directament amb centres penitenciaris, no? Una cosa que sempre ens agrada moltíssim, que dona doncs molta vivència a la jornada, però que bueno, té aquesta part que a vegades ens, no, ens distreu una mica, no? Bueno, si us sembla, ho deixem aquí, la part de Carme i Rosa, si no hi ha més intervencions ni cap mà aixecada. I continuem amb la jornada en la que, bueno, connectarem amb els diferents centres, les referents, i us convido, Carme i Rosa, si us voleu quedar una estoneta, si podeu, i bueno, donem pas a... Elena, nos vamos pa Puig de les Basses. Sí, ens n'anem. Gràcies per ser aquí, gràcies per convidar-nos a estar aquí avui amb vosaltres. A vosaltres. I marxem cap a Puig de les Basses. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu, gràcies. Aplaudiments silenciosos, però aplaudiments. A valtres, a valtres.